Els Premis Grammy 2014 han deixat grans moments i grans guanyadors. La nit més important de la música va estar dominada per la música electrònica de Daft Punk, que van guanyar 4 premis. El millor àlbum per Random Access Memories, millor gravació de l'any per Get Lucky, millor actuació pop, duo o grup i millor disc de música electrònica o dance. Michael Moore i Ryan Lewis també es van emportar 4 premis a casa, incloent millor artista revelació, millor àlbum de rap, millor cançó de rap per Thrift Shop i millor interpretació de rap. Even if I tried, even if I wanted to, I can't change. Wait till you're announced. We've not yet lost all our graces. La neozelandesa Lorde, de 17 anys, va guanyar 2 premis Grammy, cançó de l'any i millor interpretació solista pop. Jay-Z, Justin Timberlake, Imagine Dragons i Led Zeppelin també van ser artistes premiats durant els Grammy 2014. En aquesta edició també hi ha hagut temps de retrobaments històrics, com el protagonitzat per els ex-Beatles Paul McCartney i Ringo Starr, i també per la reivindicació de la diversitat del matrimoni amb un casament col·lectiu de 34 parelles durant l'actuació de Michael Moore i Ryan Lewis juntament amb la reina del pop Madonna.